dia. Bon dia. Bon dia. Mare, que esteu dormits encara? Bé, estem aquí una mica de freds, una miqueta fresquets, perquè fa molt de fred avui, per fer un espectacle per fer-vos-ho passar divertit. I com que no sabíem què portar, he agafat un llibre de la biblioteca de casa. Aquest llibre es diu La volta al món en 80 dies i el seu autor és en Juli Verne. Com veieu és primet, eh? Només té 1.232 planes. Així, doncs, com que hem d'acabar abans de dinar, començo, eh? Plana 1. La volta al món en 80 dies. Autor, Juli Verne. Plana 2. Era una vegada un senyor que es va trobar en un club de... Què diu? Jordi, però què estàs fent? Home, anava a llegir el llibre. I vosaltres esteu disposats a aguantar aquest rotllo? Oi, i els pares? Guai, deien més pares que criu. Guai, t'aquí dius jo. Escolta, que és un rotllo aguantar tot això? Mira, jo ja vinc preparat. Escolta'm, i com penses fer la volta al món, tu? Home, aquests senyors d'aquí feien moltes coses, en globo, en tren, però camells... Mira, saps què passa? Que el temps és curt, oi? Sí, sí. El problema és que per fer la volta al món tots plegats, ara hem de fer-ho abans d'anar a dinar, i això és molt... Doncs mireu, jo els vull fer una proposta. Què us sembla si en lloc de llegir el llibre féssim la volta al món tots plegats? Voleu vindre nosaltres? Sí! Home, oi que sí que voleu vindre nosaltres a viatjar? Oi, la iaia diu que sí, que també, tu, guai de queixer-hi, no? Escolta, Albert, sí. Hi ha un problema. Què? Que ens falta el Joan. Ah, el Joan, on és el Joan? És el mariner. És el mariner. Joan! Ei, ei! Re, nois! Va, va, ei! I tal? Ja he sentit a dir que volia anar a fer un tomb per aquí, oi? Un tomb? Anem a fer la volta al món, tu. Aquí, la volta al món? Sí, però estava pensant que en lloc de fer la volta al món en 80 dies, podríem fer la volta al món en 80 minuts. A som-hi! A sobre en 80 minuts. Però ja m'explicaràs, com? Home, mira, és molt senzill. Sí, molt senzill. I a més a més, tot aquesta gent, oi? I amb tota aquesta gent que hi ha aquí baix. Va, doncs un altre, què, eh? Escolteu una cosa. Anem a fer la volta amb 80 minuts i, evidentment, la farem amb globo. No. Res de globo, tu. No. La farem amb tren. Escolta, posats a fer, la fem amb vaixell, que tenim el mar aquí a la vora. No, la farem amb globo. No, amb tren. Amb vaixell. Amb globo. Amb tren. Amb vaixell. Amb globo. Amb tren. Escolteu, fora, deixeu-ho córrer. A veure, Jordi, explica-li a aquests nens i els avis i les iaies i els pares com farem un viatge aquí amb tren. Home, doncs ja que estem aquí al Poble Nou, mira, podem baixar fins aquí a l'estació de la Renfe del Poble Nou. Sí, home, tot plegat, que fem el metro també. I acabarem a la una d'aquí, o a les dues d'aquí, oi? Bé, escolta'm, no perdem temps. Explica, Jordi, com ho farem, això d'anar a viatjar amb tren? Mira, ja és un sistema amb una cosa que se'n diu imaginació. Ah, imaginació? Sí. Ah, allò que comentem aquí sota. Vinga. Mira, a veure, tota aquesta gent que hi ha aquí al mig, tots aquests que hi ha aquí, tots aquests nens, aquestes tres iaies que hi ha aquí sota. Ah, les iaies també. També? Les tres maries. Hauran de dir amb mi? Sí. Ah, les iaies viatjaran en primera, tu. Sí, que... Fan assentades. Ara què dius? Vinga. Mira, a veure, què han de dir? Aquests d'aquí al mig, heu de dir amb mi Josefina. Ai, dient Josefina ja aniran amb mi. Clar que sí. Ara ho veuràs, Joan, ara ho veuràs. A veure, tots aquests d'aquí, els d'aquí més que diguin Josefina, a veure... Josefina. Bé. Molt bé, això. I els que estan a aquesta escena d'aquí, poden dir amb mi Ramon. Ho sabreu dir, Ramon? Els hi fa vergonya. Els hi fa vergonya. Vinga, a veure, amb tots aquests d'aquí que diguin Ramon amb mi, a veure. Ah, tu podries dir, mira, podries fer el pito, el tac del pito. Pito, sí, això. No, Joan. No, però pipi no. No es fa pipi aquí. Has de dir un nom, mira, has de dir... Sí, has de dir... Antonio. No, Lluís, digues Lluís. A veure com sona això. Lluís serà un pito. Sí, a veure, però ho veuràs. Lluís, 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 Lluís. Sí, si no sembla.
Vinga, tota aquesta parellada d'aquí, a mi, que ja serà el maquinista. Lluís! Sí, que sona, eh? Això pita. No, però no sona, eh? Això pita, això. No sona gaire, no. Bé, trobem-ho ara. Vinga, a veure, que comencin els d'aquí al mig dient Josefina. Vejam, les Josefines estan preparats? A veure. Les iaies estan preparades? Sí, vinga. Deixem-nos a punt? Va. Josefina, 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 Josefina. Imaginació, podem anar amb tren. Què us sembla? Bé, i com que estem a dalt del tren de la il·lusió i del viatge... Ja que portem margeta, seguirem amb la margeta. Vinga. Va, a veure, i què vas a fer ara? Ah, una mica de margeta. Una mica de margeta, eh? A veure... amb el banjo i una miqueta de música, segur, però segur, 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 que quan ho sentiu el que vaig tocar, segur que sabeu a quin país hem arribat. Prepareu l'orella, eh? Prepareu l'orella. Tens a punt? Ja. M'agradaria saber, si amb la música que sentiu sabeu el viatge i a quin lloc hem arribat. A veure, anem així. A veure, atenció. Iaies, pares i mares, nens i nenes, hem arribat al Far West. I al Far West... Ai, mira, que he caigut. Al Far West hi havia un personatge que es deia Buffalo Bill. Sabeu? El Buffalo Bill, el coneixíeu? Era, el seu nom era Billy Cody. I vet aquí que era un personatge tenebrós. Perquè Buffalo Bill matava búfals, pobrets. I quan no tenia búfals, llavors es dedicava a matar indis. Matava molts indis. Però aquí no estarà Buffalo Bill. Estarà el seu net. I el seu net es diu Buffalo Bill. Sí, el Buffalo de l'Ull és un personatge molt petós, ara ho veureu. És un personatge que ens demostrarà com el seu avi li va ensenyar fent a les cordes. Que el voleu conèixer, el Buffalo de l'Ull? Sí? Doncs vinga, fem una mica de música, eh? Ensenyarà els nens i les nenes com el seu avi Buffalo Bill li va ensenyar a caçar els búfals amb les cordes. Fem música de l'Oest. Thank you.
Escolta'm, tu, però què et va ensenyar el teu avi? Però ara què? Ara t'has fet un enrenou, tu, aquí. Aquests nens estan esperant que els hi ensenyis que ets un mestre amb les cordes. I ara què? Ens hi quedarem malament, aquí. Mireu quin viu s'ha fumut amb les cordes, tu. Bé, i ara explica'm què hem de fer. Ah, pistoles! Pistola! Diu, si voleu veure com ell és un mestre amb les pistoles. Com voleu veure? Sí? Diu que això no li ha sortit gaire bé, però amb les pistoles ho veureu. Ai, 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 encara et fumaràs de llocs. Bé, doncs, seguim i el Bufli Bull diu que ens ensenyarà com fan les pistoles. La pistola està a l'altre costat. Som-hi! Si se't dispara la pistola et faràs un forat als peus. Som-hi! Estem quedant en ridícul, nen. Però escolta'm, tu com mataves els indis? A cops de culata o què? No hi ha res a fer. Un nen? Que pugi un nen? Però si això no estava en el programa, això. Aquest, que pugi aquest nen? Però, i ara què faràs? Com se diu aquest nen? Com se diu? Com se diu? Ah, Ricard. A veure, Ricard, tu ets valent? Vinga, i ara què fas amb el grup? Ah, diuen, això no estava en el programa. Ah, de bufar sí que en sap, eh? I ara què? Embolica el globo. Us ben asseguro que jo no tenia ni idea del que es... No sé del que es tracta, això. I ara el Ricard ha de pujar aquí damunt. Que no caigui, que no es posi... Ai, no, ai, no, que es posi més endavant, tu. A veure, aquí. I ara què ha de fer, el Ricard? Ai, que em penso, ai, si em penso, ai, si vas a fer el que em penso, què va, ai, tu, bufa-li l'ull, vine cap aquí, què vas a fer? Punteria, però si l'última actuació ens vam quedar sense nen, tu, no, que vas ballar, Ricard, baixa de la cadira, fill, baixa de la cadira, baixa, i com que ha sigut tan valent, un fort aplaudiment. Molt bé, home, no. Si l'última actuació va pujar una nena, es va quedar sense nena. Un drama? No, de tu no em confio, tu. Bé, tu què vols, globus per petar? Doncs no us preocupeu. Senyors, senyores, nens i nenes, cortines! Tenia por, fins i tot els globus tenen por. Aquest bufalí a l'ull no encerta ni una. Bé, a veure, seguim, a veure si hi ha sort. No tocarà ni un glob, ho veureu. És petós. Ah! On te va? Un fort aplaudiment pel bufalí a l'ull. Ha tocat un globo. Fantàstic. Oh, sensacional. Extraordinari. Pot dir-me, seguim, a veure, seguim. Els ha encertat, eh? Els ha encertat. Ei! Tu! Va, que estem fent tard, tu! Que hem de fer la volta al món en 80 minuts i encara estem aquí al Far West. Bé, i en què podríem marxar d'aquí al Far West? Quin mitjà de transport... Escolteu,
Ah, com feien servir? No, home, al far west hi ha cavalls, hi ha cavalls. Hi ha cavalls. Marxem un cavall? Sí, va, jo els explicaré mentrestant aquests nens com ho han de fer. Mira, veus aquell aplic del far west i a fora? Mireu, els nens i les nenes s'han de posar les mans aquí. Ah, i els pares també, eh? Els pares i les aves. Aquí, eh? I ens hem de belluar que hem de fer passar el fred, eh? Quan diem una, dues i tres, hem de començar a picar a poc, eh? No, no, no cal que us aixequeu, no cal que us aixequeu. Podeu estar segons, eh? A veure, provem-ho. Una, dues, tres, a poc a poc. A veure, oi, ah, sembla un cavall, això. Anem al trot, una mica més de pressa. Quan queda trot, va. Va, que s'escalfen les capes. Som-hi! Som-hi! Vinga, no! Ja! Ja! Hem marxat del far west. Oh, I a quin país hem arribat? Quin país hem arribat? Aquesta música, com diu aquest nen, és de Hollywood, eh? És d'allà on fan les pel·lícules de cine. Bé, i com que hem arribat a Hollywood, què us sembla si veiem un tros d'una pel·lícula? Us presento aquí el gran cinema de Garigots. I en ell veurem una seqüència d'una pel·lícula dels germans Marx. Sabeu qui són els germans Marx? Aquest senyor que porta el bigot pintat aquí, tot negre, que caminava així. Eh? I un que va amb tot el cavall arrissat, que no deia ni pum, perquè era mut. Doncs ja veureu què trapelles que arriben a ser. Pareu atenció, eh? Marxar d'aquest país, de Hollywood, perquè hem d'anar a un altre. I el Joan, on és el Joan? Albert, ah. Jordi. Què? Heu començat el viatge i m'heu deixat, jo he anat a buscar el meu farcell i m'heu deixat allà plantat. Bé, escolta'm, Jordi, el Joan està enfadat. Mireu una cosa, nens i nenes. Com podem marxar de Hollywood per anar a un altre país? A veure. Ara s'ha de marxar amb vaixell. Amb vaixell? Amb vaixell. Escolta. Què vol dir això d'aquest clar home que s'ha de marxar amb vaixell? Perquè jo sóc mariner i vull marxar amb vaixell. Mira, Joan i Albert, vosaltres sabeu que jo sóc un explorador
que he fet la volta al món 3 o 4 vegades, oi? Sí. Sabeu que sóc molt valent? Sí. Que m'he vist la cara moltes vegades amb elefant? Sí. Amb búfal? Sí. Sí. Però hi ha un petit inconvenient. Què passa? No pots viatjar amb nosaltres amb vaixell? Home, viatjar sí, però és que... Què passa? És que... Com marejo, tu. Et mereixes. Doncs mira, si et mereixes, seu amb aquesta cadira. I nens i nenes, sabeu que el Joan és capità de vaixell, però sabeu que no té vaixell? No, això no ho expliquis, que cada vegada que ho expliques me poso trist. Escolteu, voleu saber la història del vaixell del capità? No, que m'agafa cosa, eh? Sí, dieu que ho expliqui. És que m'agafa una cosa més trista i sempre ho treus, això. No hauria d'explicar-ho, home. Nens i nenes, pares, mares, avis i iaies, escolteu la història del vaixell del Joan. Mireu què li va passar. El vaixell que jo manava, dèiem que era antiquat, i així va arribar un dia que el varen retirar. A millor dia a dia, de Marsella a Gibraltar, les costes retallaven, els vents acompanyat, les veles en venia, vents del Mediterrà, i em feien companyia les gavines volant. La vida per mi és trista si amb ell no hi puc anar, però espero que algun dia me'l pugui retrobar. Clar que sí, aquell vaixell no contaminava, no, anava amb els vents del Mediterrà, i ara... Espero que algun dia me'l pugui retrobar. Però és que sempre em feu cantar aquestes coses i jo poso trist. Heu vist la història del vaixell? Però a quin país hem arribat? Que hem de viatjar amb el vaixell, amb aquests nens. Ah, sí? I com podem viatjar? Mireu, tots agafeu el vostre company així. Tots agafats així, que anirem amb vaixell. I els pares també? Tots agafats així. Agafadets, que no tindrem tant de fred. Va, els pares, els nens, les nenes, les noies, els nois... Ben arrambats, tots, vinga. I viatjarem amb un vaixell així. I farem el ritme de les habaneres. Ah, les habaneres. Com es belluguen els vaixells al mar. A veure, a mi. Fixeu-vos-hi bé com jo sé parlar brasileño i cantaré una cançó en brasileny. I quina cançó és en brasileño? Home, en català sí que es diu ànec. I el brasileño, l'ànec com se diu? Es deu dir upato. O upato. Upato. Vinga, la cançó d'upato, doncs. A veure. Upato, quan, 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 i canto, canto, digo ya. Quan, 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 en la samba del Brasil. Quan, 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 i canto, canto, digo ya. Quan, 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 Brasil. Escolta, anem a fer-ne una de grossa, no? Sí? Ja que estem al Brasil i que al Brasil fan aquestes festes tan populars. El Carnaval de Rio. I puja tota la gent que hi participa. Sí. Aquí participaran tots també. Ah, sí? Però com que tots no hi caben dalt de l'escenari, no. Nosaltres triarem a uns quants perquè vinguin aquí. Ah, sí? I aquesta vegada què? En triarem de grans. De grans, molt bé. De grans, de grans. De grans. En lloc de pujar nens, pujaran... Necessitem 5 persones que pugin a l'escenari.
però han de ser grans. Grans. I així els petits disfrutaran mirant-lo. No, han de ser grans. No, no, fixeu-s'hi. Aviam, aviam. Va, és la comissió de festa. Està bé, mira, aquest aquí. Sí, vine, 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 vine. Sí, home, va. Vine, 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 vine. Un gran aplaudiment. Un aplaudiment. Sí, que vingui, que vingui. Un fort aplaudiment. Ah, el del puro vol pujar, diu. No? No? Sí, un altre, un valent, un fort aplaudiment també aquest. El del puro. Ara dues senyores, dues senyores. Dues senyores, ara, dues senyores. Aquí en té una. Aquí en té una. Fantàstic, un altre aplaudiment. Pugeu, pugeu, pugeu. Aquesta mossa. Aquesta mossa vol pujar. Vine, vine. Un fort aplaudiment per aquesta noia. Ja està. Fixeu-vos bé que ara anem per... Primer hem de triar el protagonista d'aquesta història. Sí, sí. Albert, em sembla que això està molt fort, que està molt fort, això. Sí. Baixem una mica el volum. Sí, ara baixarà. Bé, pst, bé. Aviam, primer hem de triar el protagonista. Per guapo, eh? Sí. Aquest. Aquest. Molt bé, molt bé. Els altres passeu a dintre que us disfressaran. Cuidado, cuidado les columnes, cuidado les columnes, eh? El protagonista d'aquesta història és la rateta que escombrava les galetes. Aleshores, ja tenim el personatge principal. Molt bé. El llacet, tu, que se li ha desfet el llacet. Aviam si la rateta sap fer-se el llacet. No, noi. La rateta, és que no és una rateta, és un rateto. Ara, un aplaudiment pel llacet. Bé, ara li donarem els estris a la rateta. Bé, i ara començarem a fer la representació del conte de la rateta. Tu vés fent a mida que vagi explicant. Te'l sap el conte? Bé. Ah, l'aprendràs de seguida. Comença així. Nenes, nens, era una vegada una rateta que escombrava l'escaleta. Escombrant, escombrant, oh, va mirar a terra, va veure un dineret, es va subir, el va collir, se'l va mirar i va pensar... Què en compraré? Què en compraré? Si me compro avellanetes, em cauran les... Dentetes. Les dentetes. Si me compro pinyonets, em cauran els... Calçotets. Calçotets, no! Els calçotets, no! Els queixalets, no sap la història. Els calçotets. Bé, i es va comprar un llacet de color de rosa que diuen que l'amor s'hi posa. Aleshores, va pujar a l'escaleta. I va sortir al balcó. I amb això que estava... Deixa l'escombra, va. Amb això que estava al balcó... What? Oh! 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 Fuma-hi tot aquest porquet. Va passar per la vora de casa seva un porquet. Al arribar a l'alçada del seu balcó, se'l va mirar als ulls i va pensar, renoi, quina rateta, quin goig que fa. I llavors li va dir, rateta, rateta, tu que estàs moriqueta, què vols dir que se'n mira? La rateta se'l mira i va pensar, aviam, quina veu fas? I el porquet va fer, la rateta, tota esperada, va dir... No, no, que em fa molta por. I el tociner, tot trist, va marxar. Però l'alegria continua, la vida també, i prou pretendents van venir. Guaiteu! Guaiteu quin gall més eixerit! El gall es va plantar davant de la casa de la rateta, se'l va mirar als ulls, va haver una creuada d'ulls i li va dir, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? La rateta se'l va mirar i va pensar, a veure quina veu fas. Quiriquí!
La rateta esverada li va dir. No, no, que em fa molt. I el gall tot trist va marxar. Però la vida segueix, nous pretenents hi havien, i va arribar un altre de pretenent. Oh! Guaiteu! Guaiteu, quin burret! El burret es plantà davant de casa la rateta, se'l mirà als ulls i li va proposar. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, amb el fadrí. Ai, se la sap tot, eh? A veure, quina veu fas? No, no, que em podria... Ah, sí, no, no, que em podria... Et farà res, em fa por només. Em fa molta por. I el burret tot trist, amb les orelles caigudes, va marxar. No, la vida segueix, encara queden pretenents. No s'ha de perdre mai l'esperança. Guaiteu, guaiteu, quin gatet. El gatet va mirar a la rateta, als ullets. S'esvera aquesta rateta. I li va proposar. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et podries casar amb mi? I, com que els temps canvien i el que és bo en una època per una altra no ho és, aquí hem de buscar una solució que sigui democràtica per tothom. Noi, i has de buscar una solució amb aquest final. Què hi fem? No ho sé, pas agafar el gatet i casar amb ell. Es vol casar amb ell? Es vol casar amb ell? Que li dones el sí? Sí. Ha dit que sí! Tots convidats a bodes. I el gat i la rateta es varen casar. Bé, seguim el viatge que hem d'arribar a un altre país. I vet aquí com és el joc. Jordi, a tu, estem fent tard. Que marxem ara? Mira, tindríem que marxar d'aquí al Brasil. A mi m'agradaria amb globo. Globo i aixar amb globo. Sí, globo, vindre amb globo. Escolta. No, aquests globos no en fem. Mira, com, no tenim globo. Però... Com que no? I això què és? Ah, sí. Nens i nenes, pares i mares, heu de fer servir la imaginació. Aleshores, veureu com aquesta escala es transforma en un globo. Fixeu-s'hi bé. Va, som-hi. On? Deixem lloc pel Joan, eh? Sí, deixem una mica de lloc, va. Som-hi? Va. Va, pujo. Hop! Va, ja som amunt. Deixa lloc pel Joan. Sí. Vinga. No es mou això, tu. Escolteu, això no es mou. Tots els pares i les mares i els nens i les nenes. Què podríeu bufar? Feu aire. Més fort. Més fort. Ai, que... Ara, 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 que se'n va això. Ai, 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 ai. Què passa? Ai! Què passa? Quina cosa més estranya que trobo. Hem arribat a un altre país, tu. Què? Sí. Mira, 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 la gent que mira cap per banda d'aquí, tu. Sí. Ai, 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 ai! Ja hem viatjat, però el globo m'espanta, tu. Posa't el barret i a veure quin lloc, quin país hem arribat. Quin país hem arribat. Ah! Què passa? Ah! Un borinot! Un borinot, amor! Aquí! Aquí al davant meu! Ai, que és gros! Ai! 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 Ai, que és... Ai! Ai, ara hi és! Ara hi és! Ara hi és! Ai, ara hi és, tu! Borinot, ets tu, el borinot! No, que era la cinta, home! Vinga! Som-hi! Què? Tu? Què passa? Mira quina cosa! Què ha passat? Aquesta gent, sí, què? Tots plegats, sí, toquen de peus a terra. Però eres tu que estaves cap per avall, borinot. Bé, escolta, i el Joan? On és el Joan? Ai, no ho sé pas, tu. Anem-lo a buscar. Anem-lo a buscar. Sempre el perdem, aquest sempre és un bromista, eh? Sempre... Va, anem a buscar el Joan. Espera'ns un momentet, eh? Psst, no, no hi ha... Albert, Jordi! Però sempre em fan el mateix, aquest parell. Ara que me n'en descuido, marxen sense mi, i ara on anirem, diuen, hem d'anar a la Índia, hem d'anar a la Índia. Però quina Índia? La d'aquelles que porten les plomes o la del turbant? No ho sé pas,
Ara no sé cap on d'anar, jo. A quina Índia aniré? Potser deu ser... Ah, ja sento una pista. Això és la Índia dels Índies. Aquesta porta en trobant. La Índia de l'encisador de serps. Anem a veure l'encisador de serps. Encisador de serps. Doncs això vol dir que estem a la Índia. Estem a la Índia, oi? Jordi? A veure, on és el Jordi? Segur que s'ho ha perdut el Jordi, això. Jordi, bé, doncs ara com que estem a la Índia, diuen que a la Índia hi ha fakirs. Us agradaria veure fakirs? Jordi, t'has perdut un número? Saps on estem? On som? A la Índia. Sí? A la Índia dels hindús. Aquests nens han vist un encantador de serps, i tot vosaltres. Que heu vist un què, eh? Què? Que heu vist un què? Un fakir, un encisador de serps. Ja sempre em passa el mateix. Saps què estava pensant? Que a l'Índia hi ha fakirs d'aquests que fan coses fantàstiques i misterioses. Us agradaria veure algun fakir? Sí? Ai, aneu al tacto aquesta columna, que si cau aquesta columna. Ai. Bé, doncs nosaltres ara, mentrestant, esperarem a veure aquí què passa, perquè aquí ha de passar alguna cosa. Sí. I són sorpreses. Vols dir que aquí a l'Índia trobarem algun fakir? Escolta'm. Què? Tampoc n'hi ha tants, eh? Això, ja, era, sí. Això era abans. Ara ja d'aquests personatges ara no n'hi ha. No n'hi ha. Això és, dels contes dels nens petits. Ui, i coses d'aquestes i... Guaita, tu. Un fakir, tu. Ai, és un fakir, això? Sí. Sabeu què podem fer? Li podem preguntar si ha vist el Joan. Perquè sempre ho perdem. Espera't, vols que li pregunti jo? Pregunta-li. Pregunta-li si ha vist el Joan. Aquest... Mestre! Espera. Mestre! Mestre! Ep! Ara! Jove, escolti'm, penso senyor. Que no escolti'm, senyor. Oi, és un fakir elegant. Guaita, no l'embrutis. Guaita, tu. Bé. He rentat les mans. Bé, Joan, no et preocupis. Mira, mestre, que heu vist un senyor... Va, Joan, no, deixa'l estar, no el toquis. He vist un senyor com vostè, que sí, que porta... No, cap allà no, home, cap allà no. Li està dient que és com vostè. Sí, com vostè. Que porta barba i bigoti i amb una planxa grossa, que es diu Joan, que és el nostre amic. L'hem perdut. Que l'ha vist vostè? Aquesta minya és naia. Sí. Home, és naia. No, si hem vist un elefant, no, home. No, si hem vist un elefant. Clar, fem així. No, torna-li a dir. Miri, és una persona com vostè. Una persona com vostè. Porta barba, bigoti, i té la panxa grossa, així, així, la panxa grossa. És que la nena! Si hem vist un bombo, no, home. Ara, escolteu, sabeu què farem, Jordi? Mirarem el diccionari del món. El portes? Sí, okay. Mireu, busquem la Índia,
La Índia, preguntarem si he vist el Joan aquí. Índia, Índia, si he vist el Joan aquí. A veure si sé parlar hindú jo. Eta que mata camaratxa, que ramla, xamla, xamla aquí, de Joan. Xamla aquí. Ah, xarla aquí. Xarla aquí, Joan. Més que nai, més que l'aula. Oh, més que nai, més que nai. L'aigua. No. Què ha dit? Diu que no l'ha vist. Sí, escolta, preguntem com se diu, nens i nenes, voleu saber com se diu aquest idó? Sí, a veure, com es diu vostè, com es diu... Aquí, mira, mira, com es diu vostè, a veure. I t'hi cama la cara, t'hi parava, t'hi cama la cara, t'hi cama la cara. És que nai, ma, nai, ma, ma, és que nai, ma, Ganduli. Ah, es diu Gandula. Es diu Gandula, quin nom, tu? Em deixes que em presenti jo? Sí, ara ell s'ha presentat, ara presenta tu, Jordi. Va, presenta tu. Ganduli. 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 Ara es presentarà el Jordi. Així que valorat la feina i Jordi. Jordi, no t'ha entès. No t'ha entès, que no és que has d'agafar el llibre, home. Bé, és igual. Ara li preguntarem què sap fer el Gandulli, eh? Que diuen que aquí s'han fet moltes coses. A veure, què sap fer vostè, què sap fer vostè? Aquí. Gandulli. I xic, quim, ara que me la carxeca, anem, me la xumiri, quim, nata. És com anar llant en Gandulli. Oh, Gandulli. Gandulli. Quas que l'au, ja, ua, ja. A veure, en Jordi. Ua, la xupa. Sí? Quin que farà desaparèixer a davant de tots vosaltres el Jordi? Ah, un moment. Què? Jo, és que... Tu que et farà desaparèixer? A veure, ara es prepara? On dima, quina cosa, tu? Ah, és que anarà, vinga, en Jordi. En Jordi que es posi aquí darrere. Ah, un moment. Allò ho posi aquí? Ai, que està preparant alguna cosa. Diu que davant de tots vosaltres, el gran Gandulli farà desaparèixer el Jordi. Albert... I vosaltres no us ho creieu, oi? Albert... Què? Tu vols dir que... Què? Que és segur, això? Noi, no ho sé, però ara ho veurem. Bé, el Gandulli... Ai, ja està. Ja està, i ara què ha de fer? En Gandulli, sí. En Jordi, xuf, ja! Jordi... Desapareix. Que vol dir que xuf, ja! En Gandulli, Gandulli no em falla! Gandulli no em falla. Ah, Gandulli no falla. No. No. Equivoca. Ah, s'equivoca. No falla. Ja, s'equivoca. Jordi. Va. Va. Va, home, no t'espereixis, home, que penses que no tornaràs. Sí, home, sí que tornaràs. Va, bé, Jordi. Ara... Jordi, vinga, va, som-hi ràpid, que hem de viatjar i encara hem de conèixer molts països, eh? Gandulli. Peus, peus. Ulls. Sí. Tots, sí. Potes, ulls, Jordi? No, tots els ulls que mirin els peus del Jordi. Això, va. Sí, el... Potes, Jordi, Joan, Joni, Gandulli, xupa! Bé, Joan, ja. Segueix parlant hindú, ja? Perquè en castellà no, en català no. Bé, i ara què? Bé, tireu-se enrere, que pot passar una cosa, eh? Tireu-se... Gandulli, baix, que... No vaig anar... Un, dos, xup! Ha d'anar! Xup! Ha desaparegut. En Jordi, xup! Les potes del Jordi, Jordi i les peus del Jordi. I ara... En Jordi, Està volant, mira, està volant el Jordi. Està volant. I ara què? Oh, Jordi! Sí, veita, Jordi! Jordi! Oh, quina cosa, tu! Ja està. I ara què? Ara... Com ja està? Ei, torna el Jordi, tu, no marxis. Sí, sí. No te'n recordaves. S'equivoca, sí. No. Jordi! Oh, mascot! Baixa, no ens caig! Oh, Juan Jus! En Jordi! En Jordi! Les potes d'un elefant! No, per què has fet Gandulli? En Gandulli no em falla. No falla, no. T'equivoca, no em falla. T'equivoca, però... En Jordi? Jordi, què li has fet? Va, moment, va, moment. Gandulli, arregla. Gandulli, arregla. Oh, Jordi, quan has fet... potes d'elefant! Juan Jus! Ja està, ara sí. Mira. Ah, en Jordi. A punt de l'antena de la tele, tu. En Jordi. Sí. Jordi! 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 Sí, està volant, està volant. Deu estar dins d'algun pis d'aquests, tu. Gandulli, Jordi, potes, va! Ara, potes, va. Jordi! Veus. Oscar! Baixa de mai! Baix! Va! Ah! En Jordi! Ah. Ja ha tornat. En Jordi. Ha tornat, en Jordi. Bé, Gandulli, això es mereix un fort aplaudiment per aquest Gandulli, eh? Molt bé, eh?
Jordi, Jordi, oh, quina cosa més maca que hem vist. Jordi, però com camines ara tu? Camina com un elefant. Però escolta'm tu, què t'ha passat? Jordi! Oh, Jordi, però què, com parles? Ja, ei, tu, que... Ai, que haig de fer servir els meus poders màgics. Un, dos, tres, ja, ja ha tornat en si. Mira, fantàstic, fantàstic. Fixa't que bé. Bé, em fa una cosa al nas? No, res, ja està. Escolta, t'has perdut una cosa extraordinària, eh? Que us agrada el que heu vist? Doncs pareu, pareu, però bé, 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 hem de seguir el viatge, hem de seguir el viatge. I com hem de seguir? Com hem de marxar de la Índia? Amb què? Amb elefants. Amb elefants, esclar. Doncs mireu, per fer l'elefant, per fer l'elefant, totes heu de posar així. Poseu-vos així, poseu-vos tots així, així. Imagineu-se que això d'aquí són les potes de l'elefant. Albert, sí. Hi ha una cosa. Què passa? Tu te'n recordes el que us he explicat abans? Sí, que eres valent. Sí? Sí. Justos. Què passa? Que he fet moltes voltes al món. Sí. Que m'he vist la cara molts cops amb els elefants. Sí. I ara què passa? Oi que és molt gros un elefant? És molt... grandiós. I té 5 potes? 4. I la que té... Ah, no, la trompa. La trompa. Bé, i ara què? És que em fan una mica de cosa. Et fan por? Doncs per què no fas una cosa? Digue. Jordi, mira, tu marxes a peu i jo aniré amb aquests nens a damunt d'un elefant. Eh? Bé. Au, adéu, ja ens trobarem. Ja ens trobarem, eh? Adéu. Vinga. Au, marxa. Molt bé. Ara, nens i nenes, poseu les mans així. Som-hi, així. Imagineu-vos que això són les potes d'elefant, eh? Quan jo digui una, dues i tres, ens hem de moure com si fos un elefant, eh? Això es diu psicomotricitat, expressió corporal. Anem a veure? Va, una, dues, tres, va. Pum, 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 pum. No, no, us heu de moure gros, així. Pum, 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 pum. Sí, mira com estem marxant de la Índia, tu. Guaita els elefants, pum, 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 ep, tss, prou, prou, tss, i quin país hem arribat? Sabeu a quin país hem arribat? No? Que us agradaria arribar... No, a Àfrica no. Els pares i les mares, que us agradaria anar a arribar a Escòcia? Sí! I us agradaria veure aquells que van amb fantilles, amb una boleta aquí? Us agradaria? Crec que sou punyeteros. Doncs per tots vostès, i per tots vosaltres, nens i nenes, un concert de gaites escoceses. Demanem un fort aplaudiment pels dos concertistes de gaita d'Escòcia. Fantàstic! Això. T'han posat cap per avall aquestes partitures. Però se les ve. Ja està, perfecte, perfecte. Va, toquem. Què, com ho faràs? Si no tens mans per tocar. Molt bé. Deixa-ho aquí i treu la gaita i comencem. Treu la gaita, que hem de començar a tocar. Vols treure la gaita, sisplau? No puc! Què vol dir que no puc? És que ahir la tenia molt bruta. La gaita? Sí. I? Que la vaig posar a la rentadora. Molt bé. Les coses brutes s'han de rentar. I què va passar? Se'n va encongir! I ara què hem de fer, tu?
Si vols, jo bufo i tu toques. Home, provem-ho. D'aire. Més. Encara no sona això. Johnny. Porta el bufador aquest que aquí porta, perdó. Saps què podríem fer, tu, per resoldre això? Tu et posa aquesta banda i balles. I jo, no. Vist quina mala pata? Sí. Mireu, sabeu què podem fer? Marxar d'aquest país. I sabeu com podrem marxar? Nedant. Marxarem nedant. I que jo, que sóc bon nedador, nedaré amb el cigarro i tot. Fixeu-s'hi. Va, poseu-vos tots així. Tots així. I quan jo digui una, dues i tres, començarem, a nedar, A veure, una... Nedar tots, Vinga, una, dues i tres. On diu que sabeu nedar, tu? Estem marxant d'Escòcia, ja. Molt bé. No, i que en sabeu d'aquest carrer, tu, això de nedar. Prou. Ja hem arribat a un país. I quin país deu ser, què? No, em sembla que no. Mira, ja em torno a estar sol un altre cop. No hi ha ni el Joan ni el Jordi. Perdoneu, els vaig a buscar, el Joan i el Jordi. A veure, Jordi, Joan, on sou? Història amb aquesta gent, Sempre, ja ho sé, que se n'han anat. Jo els dic que m'esperin, o s'han marxat i no m'esperen a mi, però ara els hi faré una enredada que ha quedat amb un pam de nas. Fixeu-vos, els vaig enredar amb aquell parell. Els hi faré una juguesa. Mireu, com que ara anem a l'Aràbia, amb aquest bocador de fer farcell, em disfressaré d'àrab. Per què començo a semblar un àrab? Mireu, portava una lligacama, me la posaré aquí al cap. Ja sembla un d'aquells de los petrodòlars. I el llençol del viatge me'l posaré per sobre. I res, ja sembla un àrab, els enredaré d'aquests. Ja venen. Posaré cara d'àrab? Òtima! Jordi, un àrab, tu! Ai. Quin àrab més estrany, tu! Espera, tu, que trauré el llibre, ens entendrem aquí. Faig el llibre, tu! Li preguntarem on estem, a veure.
Abdullah Hazatta la meva hawa, Abdullah Abdullah Hazatta la meva. Abdullah Jalaha la mena d'Aràbia, am la Jalaha. Estem a l'Àbia? Aràbia, oh, és que hi hau a l'Àbia. A l'Àbia, turistes, oh, turistes, oh, guai. Ah, turistes. Ah, turistes. Doncs li preguntarem aquí. Aure, clar. Sí? A veure, aquí a l'Àbia, a veure què és el que saben fer, a veure què és el que saben fer aquí. A veure què ens poden ensenyar. Aquí. Abdullah Hazatta la meva hawa, Abdullah Hazatta la meva. Oh, d'Aràbia, d'Aràbia. Aràbia, boix, quan, oh, ni, no, ni, no, ni. Ni, no, ni, no, ni. Tu, diu que si volem veure ballar una mora. Que voleu veure ballar una mora? Sí, sí. Ah, un moment, que no la veig a la gelada, l'àvia. Un moment. Ah, sí, ara vindrà la mora. Oh, veurem ballar una mora, tu. Però no sé, fem una... Albert, aquest personatge... Sí, una cosa tot estranya, bé, amb aquest personatge, això. Em sona una mica estrany, eh? El Joan, home, el Joan no ens faria això, home. Ja ho veiem, ja ho veiem bé. Doncs espera't que el pentinarem. Sí. Bé, i ara mentrestant què fem? Enclenxa el mig. Què fem mentrestant? Oh, no ho sé pas. Trobo que triga, a més a més. Ha trigat molt aquest àrab, eh? La mora no apareix, eh? Escolta'm una cosa, Albert. Sí. Jo recordo... Te recordo com està a la Índia? El Ganduli, us en recordeu d'en Ganduli? Doncs sí, doncs aquell bon home em va ensenyar una cosa. Què et va ensenyar? Una cosa que et diuen hipnotisme col·lectiu. Hipnotisme col·lectiu, allò que fa dormir la gent? Sí. I tu vas aprendre això? I què ens ho faràs a tots nosaltres, deixar tots adormits? Oh, si volen. Ai, com voleu? Els pares i les mares voleu quedar adormits? Noemo? Diu que volen estar hipnotats, no volen pagar... Així no se'n recordant, no han de pagar lletres. Va, sí. Doncs va. Què es tracta? Esteu tots a punt? Això és una cosa molt seriosa. Posem tots, petits i grans, les mans, així. O amb els dits mirant cap amunt, cap amunt. Els grans també, les àvies també, sisplau. Ara, amb una mica de silenci, mireu-me els ulls. Envelleu els ulls tots. I ara, tot concentrant-nos, comencem a girar les mans molt lentament. Molt lentament. Molt lentament. Mireu-me els ulls, sobretot. Mireu-me els ulls. Anem girant les mans una mica més de pressa, si us plau. Una mica més de pressa. Mireu-me els ulls. No perdeu. Dins d'uns moments, si hem aconseguit la concentració adequada, sentireu tot allò que jo vull que sentiu de mi, si la moto ens deixa. Si seguim girant les mans una mica més, i ara repetiu amb mi, tots plegats, allò que diu, gireu les mans, gireu les mans. Repetiu allò que diu, cinco lomitos tiende la loca, cinco lomitos... La mora! Que ve la mora! La mora! Sí, però què ha passat? M'ha passat una cosa increïble. Sí? Increïble. I què t'ha passat? Us ho explico tot seguit. Sí? Ha sigut... Què? Mira. Què passa? Ai, per què li va passar tot Joan? Mira. Sí. Agafa d'aquesta punta. Agafa d'aquesta punta. Jordi. Ha sigut increïble. Passen unes coses que abans no passaven, eh? No? No. Ai, però explica't. Mira diferent. Que tothom estem esperant. Fixa't. I què? Estireu això. Estirem. Allugueu-lo. Mira quin sorollet. Allugo. Tanqueu els ulls. Oh, hem de tancar els ulls? Sí, per escoltar-me, perquè és massa fort, això. Ai, què t'ha passat? Tanqueu els ulls, sí. Aneu bellugant això. Sí. Se sent com un picarol, oi, Albert? Ja està. Molt maco, eh? I què t'ha passat, Joan?
I què passa, Joan? Home, que és bonic, això! Va! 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 És maco, eh? Jordi, obre els ulls! Jordi, obre els ulls! Obre els ulls! Obre els ulls! Mira, el Joan, ens ha pres el pèl un altre cop, tu ja. Ens ha passat una cosa? Ens ha passat una cosa? Sempre ens està prenent el peu. Però quan l'agafem el pentinarem, ja ho veureu. Bé, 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 escolta'm, mira, a mi no m'agrada això de l'àvia. Ens estan passant masses coses, tu. Saps què podem fer? Marxar d'aquest país i ens anarem cap a un altre, d'acord? Vaig a guardar l'equipatge. Vés a guardar l'equipatge. Mireu, nens i nenes, sabeu com marxarem d'Aràbia? Home, que hi ha Aràbia, que hi ha Aràbia. Camells. Doncs mireu, imagineu-se que teniu un camell aquí sota el cul, eh? I el vostre cul està al mig dels dos bonys, Agafeu-vos així, agafeu-vos així, que tenim el camell. I quan jo digui una, dues i tres, heu de moure's com si estiguéssiu a dalt d'un camell. Us heu de moure com si estiguéssiu a dalt d'un camell. I si hi ha algun pare que li agrada remenar l'esqueleto també, Va, anem a veure, tots així, I algú al mig dels dos bonys. Va, una, dues i tres. Tum, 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 tum. No, així no, així no, així. Tum, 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 tum. Bon dimarts. Tum, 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 tum. Mira, mira com estem marxant d'Aràbia, tu. Noi, el camell com marxa, tu. Prou, prou. A quin país hem arribat? Escolteu i a veure si ho adivineu. A veure si sabeu quin país hem arribat. M'han fet un susto. Una altra vegada, Joan. Segur que portava la cara tapada. Doncs, escolteu, mireu, jo amb franquesa, jo marxo d'aquest país perquè em fa molta por. Mira. I ara marxarem d'Àfrica. I sabeu, l'altre ja sortirà segur, veieu? Escolteu, i sabeu com marxarem d'Àfrica? Marxarem, esclar, què tenen els africans pels rius? Les piragües, les canoes, Poseu-se tots així, que remarem. Remarem una miqueta. A veure, provem-ho. Quan jo digui una, dues i tres, començarem a remar i baixarem riu avall cap a un altre país. Pareu atenció. No, no, vull veure tots. Oh, si teniu il·lusió, vosaltres també podeu remar, sí? Vinga, va, a veure. Una, dues i tres.
Suc, cluc, cluc, cluc. I ara, ara, no, que pugues venir amb aquest viatge? Cluc, cluc, cluc. Sempre et deixeu a terra. Cluc, cluc. Sí, amb tu parlarem. Oh, esclar. Amb tu parlarem. Però escolta, amb tu. Què? No sents fred? Ostres, tu. Però quin país hem arribat? El Polo Nord, diu aquesta gent. Pot ser. Fa fred? El Polo Nord, eh? Fa més fred aquí que al Poble Nou, eh? Sí? Sí. Escolteu una cosa. Quin país deu ser, això? I per la cançó, que sabríeu on estem. Aviam. A Rússia! I ara sentireu parlant rus. Tu saps parlar rus? A veure com capta rus. Mas no lis que la fnebna. Eh, quin rus? La meva tu. Mis nas no la fnebna. La llavia no. Recordo que la meva mare i el meu pare m'explicaven que a Rússia hi havia un famós circ, el circ rus. N'heu sentit parlar del circ rus? No? Doncs fixeu-vos-hi com en un momentet farem ambient de circ. Música a la gran orquestra! Senyors, senyores, el grup Garigot té el gust de presentar el primer cop a aquest barri tan fantàstic, el circ rus. I em permeteu preparar tots els estris perquè us farem una atracció internacional extraordinària. Nens, nenes, senyors, senyores, per primer cop a aquesta barriada, els Garigots i el seu circ rus presenta a l'os de la Sibèria. Demanem que es tireu enrere, que és un os una mica rabiós. Tireu enrere, sisplau. Tireu enrere. Senyors, senyores, per primer cop, doncs, el famós os de la Sibèria, Pitxa, un fort aplaudiment per l'os Pitxa. Fantàstic, extraordinari. Pitxa, Pitxa, tranquil, Pitxa. Tranquil, Pitxa. Senyors, senyores, a l'os Pitxa, Pitxa. Pitxa, quiet. Per tots vostès, nens i nenes, nois i noies, a l'os Pitxa, li hem ensenyat que balli una dansa. Demanem silenci absolut, perquè si no es posa molt nerviós. Fareu atenció quan balla una dansa, eh? Ah-ling, cap-a-ling, cap-a-ling, cap-a-ling. Pitxa! Ah, ja sé què passa. Ell necessita ànims. Necessita que tots els nens i les nenes i els grans segueixin el compàs picant abans. Espereu-se, espereu-se. L'hem d'animar, està mig adormit. A veure. Cali, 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 para.
Senyores, el circ rus té encara el més difícil. I per tots vostès tindran el goig per primer cop de veure com un os puja per damunt de l'escala. Fixi's bé. Pitxa, puja per l'escala. Nens, cuideu-la, cuideu-la. Sortiu ara. Tireu-se'n darrere, nens. Tireu-se'n. Pitxa. Silenci absolut, sisplau. Silenci, sisplau, aquí va la vida de l'os. Mitja, aixeca't. Ja sabeu que en el circ s'ha de tornar a repetir perquè així fa més emoció. Mitja, hop! Silenci absolut. Perilla la vida de l'os i de l'orquestra. Senyors, senyores, més difícil encara. Tots vostès i tots vosaltres voleu veure més difícil encara. Pareu atenció. Mitja! Hop, mitja! Fer-lo de la rodona, mitjà, mitjà, silenci. Oh, fantàstic, extraordinari, sensacional. Hop, hop, hopa. Nens i nenes, més difícil encara. Dos cercles. Mitjà, hop. Mitjà. Senyors, senyores, segur que no havíeu vist mai un oso fent el pallasso. Fantàstic! Ara comprendreu perquè li diuen fas cara d'oso. Pitxa, avall, avall, pitxa. Pitxa. Pitxa, poc a poc. Que els nens no es creuen que tu sol te'n vagis cap a enrere. Adéu-siau, us diu adéu-siau i demano un fort aplaudiment. Pitxa! Sí, senyors, senyores, estem acabant ja l'espectacle i ara sí que hem d'anar cap a casa, cap a Barcelona. Si estem a Rússia hem d'anar a Barcelona. Mira, Albert, si amb aquest dos no me l'acostumes a que no em toqui el barret, n'estic fins al gorro d'ell, eh? Aviam si me'l domestiques una miqueta més. Bé, no t'enfadis, Joan, no t'enfadis, Joan. Ara hem de marxar, Joan, ja. Ah, escolta'm. Sí. Ja que hem de venir una altra vegada al lloc d'origen de la marxada que hem fet, sí, anem a viatjar d'una manera diferent. Ah. Mireu tots. Sí. A tots anem a viatjar amb el cos i la imaginació. Vinga. Fixeu-vos. Preparats tots, heu d'agafar força aire al pit i aixecar les mans amunt. Vinga, preparats, va. Amunt, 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 amunt. Tots. Va, amunt, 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 amunt. Heu d'estirar les mans ben amunt. Molt amunt, belluga els dits. Com les aus quan volen que belluguen les puntes de les ales així. Veureu com estarem una estoneta així. I ara que estem a dalt de tot, mirarem així a terra, veurem el poble nou i direm cap allà i baixarem a poc a poc, molt a poc a poc, eh? Anem baixant a poc a poc, poc a poc, poc a poc. Heu d'anar baixant a poc a poc, eh? No t'arrissem de seguida, sinó a poc a poc, poc a poc. Aneu baixant a poc a poc, a poc a poc, i aterrissem al poble nou. A poc a poc. Eh?
Hem arribat. Ja hi som. Ah. Ha sigut molt bé aquest viatge, molt suau, eh? A poc a poc, eh? Hem de baixar a poc a poc, eh? Mira, ara es despenja. Ara vens tu? Ara es despenja. Ara vens tu? Pesco el teu. Vinc, això ja... Teu. Vinga, hem de marxar, tu. Vinga, hem de marxar. Vinga. Escolta, ja. Em sembla que hem anat molt bé de temps, oi? Sí, hem anat bé de rellotge? Sí. Home, parlant de rellotge. Què? Els hi podíem ensenyar una cançó als nens i les nenes. Ah, aquella que deuen sapiguer els pares, però els nanos no. Segur que molts de vosaltres la sabeu, però els nens no l'han sentit. Som-hi. Els hi ensenyarem? Som-hi. Sabeu com es diu aquesta cançó? El cucut del meu avi, el rellotge del meu avi. Mira, aquest la sap, tu. Ja la sap. A veure el tic-tic del rellotge, a veure. Al seguit, home. No sabeu aquesta lletra? És molt senzilla. Mira, explica'ls, explica'ls. Diu, el meu avi tenia un cucut de paret que tocava les hores molt bé. Ja està. Ja està? Ja està. El meu avi tenia un cucut de paret que tocava les hores molt bé. Ja la saps. Som-hi. Vinga, a veure el cucut. Bé.
diguem adéu, si torna a veure i